reclame a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un home secreta consigna, mare de pols, segrestada... Escolta, soc Joan, el tutor i professor de filosofia, tant de gust. Prova, que se pot. No acceptes la derrota fins que no trobes que en sortiràs guanyant. No, això no és cert. És una mentida. És important tindre la consciència tranquil·la. L'ètica és un acte reflexiu abans de l'acció. Seria la meva mort com a treballadora. Ja veus que nosaltres estem i vivim en el bressol de la Inquisició. No puc. Vaig veure el terror al seu rostre, com ell va veure la por en el meu. Sempre tan exigent, encara recorde a Kant. Perquè no se n'adonen que només som gent jove, intentant alçar el seu futur ple de merda. Tu saps què podem fer, Ho saps? Ho saps? No, no tens ni idea. Il·luminant en tarc, un vell futur, una augusta contrada, seràs el rei... Em va salvar la vida. No ho saps, eres funcionària. Assessora. La por ens acorrala. Ens fa inútils valèvols, intransigents. Com si tu no tingueres tu nòmina, ara. No, ara em deixes parlar a mi, que sóc jo la que se'n va a la puta merda. Gràcies. El nostre cervell és una arma de destrucció massiva. Vostè no va a la concentració? No, i una merda! No, ja està bé, no he signat res amb la gent que no, hòstia! Eren jueus. Ells se va ser Que ens estaven prenent el pèl tots els dies. Què passa? Que hi ha algú observant-nos? Brutal. I encara no han arribat les falles, Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn... Jo no soc política. Tinc 18 anys, acabes d'estrenar. Sí, no tinc cap problema a fer una explicació. Eres un símbol. Susana, una xiqueta del Vives colpejada pels antiavalots. És viure amb l'angúnia tot el temps. És pensar que un dia seràs tu, o el teu veí, o la teua dona, o els teus fills. Mira, tu si vols la meva dimissió, jo te la signe i a prendre pel cul. Viure. Perquè tens tota la vida per davant. Vives viu. Gràcies. Ha sigut una gran lliçó.